llibres viuen dins un castell, però ossos o prims més nous o més vells. La biblioteca és un castell. Històries, històries de tots colors, pàgines i pàgines de tot el món. La biblioteca és un castell. Hola, em dic Jordi i soc de segon i us vull presentar este llibre que es diu Sant Jordi i el drac. Era un país molt llunyà que hi havia molta gent que anava a buscar peixos al riu i també anaven a les vaques a fer llet. I hi havia un rei i una reina. I hi havia un drac que es volia menjar tots els animals. I només quedaven una vaca i una gallina. I després vam fer un sorteig perquè no volia que s'acabessin els animals que quedaven. I van dir que farien un sorteig per a que poguessin donar-li la persona allà per a que se la mengés. I van fer el sorteig i li va tocar la reina. I van dir que no, i li van donar un tocino. Però després li va tocar a la reina anar a donar-li un drac. I si ho van fer així, li van anar a donar. I, van anar a tot el poble amb la reina a donar-li la reina al drac. I li va donar al costat del drac la reina i tots dient que no, però va arribar un cavaller que es deia Sant Jordi i va lluitar contra el drac per a que no es mengés a ningú del poble. I tots feliços i en la sang i el drac van fer un rosell i li va donar una rosa a la princesa i a tot el poble. Adeu. Els llibres